Bon dia! Som a Girona i mireu amb qui estem. Bon dia! Avui sí, avui sí! Per fi sortida en bici, ruta de gravel èpica. Anem a fotre una animalada per aquí a Girona i els voltants. Aviam si ens poden sortir 200 quilòmetres i anar fent. Fa bastant de fred, Serà ruta espectacular, en teoria. Jo m'ho conec poc. A passar-ho bé, a patir i a gaudir. Va, flipareu, Estigueu atents. Pujada Camp Durà. Pam! Rei, primera pujada i ja ni el veig, tu. Sembla que avui té pressa per baixar. És increïble. Relaxa't, no? Mare meva, si és que... Uf, increïble. Adéu. Carretera dels Àngels. Una mica de baixada. Bé, bé. Pam! Carretera del Montnegre. Sembla que només fem carretera, però és que no em dóna temps de gravar. És increïble. Què, com anem? Tenint en compte que pujar em portes a 400 watts, Bé, quilòmetre 20. Portem una hora. Anem bé, I quina ruta estem fent avui, David? La Traca 200 del 2025, que han canviat alguna cosa al recorregut, però està molt guapa, Molt guapa. Cursa de gravel de Classmark. Aquí publicitat gratis, perquè no ens donen ni un dorsal. Som pobres, tu. Va. Està guapa, de moment, s'ha de dir. Ja s'està fotent pastilles de sals rares, tu. Això no pinta bé, Quilòmetre 20 i ja topada guapa, tu. Va. I espera. Càmera en manillar. Quan tingui l'agulla, fiuràs. I mireu, ara baixada. Bueno, ja hem fet unes quantes, però aquest home se li en va una mica. I per cert, tenim, com es deia la fruita aquella? Guayaba, tu. Un nou suplement alimentari, sucre guapo, després us ho ensenyem. Va, anem. Paradís. Girona, paradís ciclista. Terreny tècnica. Mare meva, tu. Què és això? Què és això? Uau! Quin fred! Uf! Està gelat tot! Pujadota! Quin fred! Un gos! Oh! Quins paisatges! Bona! Estem anant a gas, Brutal! 36 quilòmetres, hora 40. Bona! Estem petaos, queden 160 quilòmetres. Mare meva, estem baixant a un gas, una hòstia. Sobre la pista és bastant tècnica, hi ha pedres. Uau! Per rebentar heavy, això. Mare de Déu. Loco, això no es pot baixar, tio. Mare meva. És increïble.
baixada, tio. Brutal. I ara ja més pla per aquí i aquestes carreteres secundàries molen, Uah. Va, anem bé, però queda bastant, Singles tracks de Girona mítics, amb el riu, crec que és el riu Ter, aquí a la dreta. I ara entrem a Vilorriu, crec. Uah, això és espectacular, Aquí baixada mitja, Ja s'està posant nerviós el David anant a 20 per hora. Oh! Bitxo! Brutal! Que guapo! El poble es deia Colomers. Quilòmetre 90, 3 hores 56. Anem bé, anar fent bona. Paradís, ens queden 25 quilòmetres per la pujada forta i després tot planer de moment, tot així, no? Molta pista, però guapo, Rodant ràpid o no? Anem ràpid, anem ràpid. Els trossos plans, anem ràpid, Mare meva. Bona mitja. Ruta a l'Strava, Pam! Quilòmetre 100. Som a Gualta. Busca d'aigua i algun súper així, però anem bé, És un bajar guapo. Buf. Aquí hem parat. Salvavides, Aquarius. I a seguir, Vol dir una cosa només. No, però... Quan hi ha donuts... Anem bé, El Montseny anàvem pitjor allà. Em fa gràcia que sempre generalitzes, saps? I parles per tu, tio. Rampes guapes, On estan? Uah, com han entrat els dònuts i l'Aquarius, tu. Pim-pam. A seguir. Uah, mireu, allà al Pirineu, nevat. Els prats aquests estan espectaculars. Quin dia! Brutal! Quilòmetre 116, 5 hores. Bon camí, Per aquí al mig, tu. Actualització, quilòmetre 135, última pujada del dia, portem 6 hores i ara ja baixarem i quedaran els últims 50 quilòmetres per pla. Prou bé, Content. Quilòmetre 150, ja direcció Girona. Patada guapa. Va, anem bé, però es noten els quilòmetres ja. Quilòmetre 170.
Però aquí ja van... Aneu més separats ja aquí. Creu-me que aquí arriben tots el grup, Quilòmetre 180. Quilòmetre 190, vies verdes cap a Girona. Uau, quina rebentada. Brutal. I ja arribant a Girona, vaya dia. Hem hagut de retallar una mica al final perquè se'ns feia dur i tard, però bé. Uau. Vaya tortura. Què, tio? No, és que... És el que hi ha. I em anava dient, anem massa lents. Bueno, Però això què és, tio? Al final, mira, ha sortit, no? Mitjanament bé. Hem fet un bon entreno. Però hem de vigilar la hidratació, Mare meva. menjar... No, però bé, de cames, tipus, vale, estic cansat i tal, però he acabat decentment. Comença a fer calor, tio, i es nota, Sí, torrada guapa, mireu. Es nota o què, això? Oh, sí, es nota, tio. Mira la cama. Aviam. No, No! Buf, mòbil al palco. s'ha batut. Es veu o què? Ha mirat bé, no? Sí. Bueno, Bon entreno. aquí s'acaba el dia. Teniu la ruta a l'Strava, han sortit 193 quilòmetres, 8 hores o por ahí. Entreno èpic. El recorregut és el de la Traca. I doncs res, ens veiem a la propera. A dormir, demà, ous de Pasqua i la mona. Bueno, hem fet un com no, top 10. Sí o què? Top 10. Pam. Gestionamos. Va, despedeix, acomiada. Adeu!